Les administracions recomanen expressament als conductors de motos que sempre es posin el casc perquè és un element que garanteix la seva integritat física. Però si a més aquest incorpora un airbag, la integritat de les cervicals del motorista queden més garantides. Aquest sistema consta de dues parts, per una banda el casc i per l'altra aquest sensor que s'ha de posar a dins de la moto i que serà qui detecti l'impacte i farà activar l'airbag del casc. El punt fort d'aquest sistema pioner al món és la velocitat de reacció. En cas d'accident, l'impacte de la víctima està mesurat en menys de mig segon. Doncs bé, el casc amb airbag té una velocitat d'inflat de 15 mil·lèsimes, és a dir, com un parpadeig. Tots i els avantatges que ofereix, la complexitat del producte en si es tradueix en el seu preu final, uns 829 euros. El desenvolupament que hi ha al darrere, la tecnologia i el ser un sistema de seguretat, doncs, ens ha col·locat amb aquests costos. Els interessats en adquirir aquest casc ho podran fer després de la celebració del Saló de la Moto, sí, que se celebrarà a Barcelona entre el 28 d'abril i el 9 de maig.